Molt bé, maco. Molt bé, maco. Té un temps, maca. Berguedà actual. De la quart? No, de Berguedà actual, de la Berga. Jo vaig néixer al Pont de Reventí. Dos que els he d'agafar, Au. Dos que els he d'agafar, Au. Estàs gravant ara? És amb el de dalt, és amb el de dalt. Posa aquí rec. Sí. Torno a fer un passe o què? De frío. És amb el de dalt, és amb el de dalt. Posa aquí rec. Sí. Torno a fer un passe o què?
tinguera cues deu ser el... Mirem la web, que sí. Sí. Si va per minuts a la cassola, ha de ser... Com està? La web del bar? No, l'actual. Bueno, a veure si puc. Vale. ¿Ya? Hay que buscarlo por la no apuntar-te, Ens deixareu bé? Vale. Escolta bé, això, Hay que buscar per Vale. Quanta gent hi ha? Quanta gent queda allà? Quanta gent hi ha? Sí, ma hi ha de sobre. Sí? Va, que aquest acaba d'estar.